El Christian, com molts altres joves que hi ha a la Fundació comtal, vol aprendre un ofici. Va acabar l'ESO fa quatre anys i des de llavors ha intentat treballar, però no ho ha aconseguit per manca de preparació. Per això va arribar a l'entitat. Per mitjà de mi tutor educador de Caritas, ell em va venir aquí per fer uns cursos i a mi me interessat molt. I la veritat és que estic aprenent bastant i m'està ajudant per al meu futur a veure actualizándome cada día más para salir adelante y lo que de verdad creo llegar a ser mi futuro. Ver, por lo menos ahora la electricidad me está gustando. Aquests joves reben formació per accedir a diferents feines. És el que anomenen un tastet d'oficis. D'aquesta manera tenen més oportunitats de cara a la inserció al mercat laboral. N Estem oberts a tots els joves, nois i noies, de 16 a 35 anys, que realment volen treballar i que no tenen molt clar com trobar aquesta feina, com fer-ho, a través de quins canals i aquí realment troben un recurs que els pot orientar, que els pot informar, que els pot capacitar. L'aspecte laboral tot i ser important, no és l'únic que es treballa a la fundació. També té molt pes l'àrea educativa que atén joves d'entre 3 i 18 anys i últimament també les seves famílies. Els estudis de fracàs escolar demostren que si el jove se'l se recolza en temes de reforç educatiu i també social, perquè nosaltres també fem treball de socialització, doncs aquesta persona té més possibilitats de tenir una vida més estàndard, més regular, és a dir, de poder tenir una ocupació quan ja és adult. La Fundació Comtal, amb seu al barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, treballa amb joves de tota la ciutat. En aquests 20 anys d'història han passat per aquesta entitat uns 35.000 joves.